bueno, un sessió autor d'una cançó i ha passat això, te'n dones compte que és una mica allò que diuen aquella expressió missió complida, no? Aleshores, doncs, quan fas una cançó i cap de 25 anys o 27 o 30, no sé quants anys fa que la van fer, encara té... i encara sona a la ràdio, encara hi ha gent que la canta i encara... doncs això és collonut, no? I les altres cançons també, però llavors per tu que agafa una mica la dimensió diferent, no? És una cosa tot molt sana i tot molt innocent, molt blanc, però alhora també mostra, diguéssim, una actitud optimista, vital davant de la vida, no? L'equip que hi ha darrere, tots som gent jove i gent que tenim moltíssimes ganes de que això, de fer un espectacle per Calella, per la nostra gent, perquè ens ve de gust i perquè ens ho passem de conya fent això i a més fent-ho d'una manera 100% solidària.